més sobre els lleons. Sabíeu qui són els reis de la selva? Doncs els lleons, però no viuen a la selva. Són de la família dels fèlids. Són animals salvatges. Viuen a la sabana. Els podem trobar en algunes parts de l'Àfrica i Àsia. Poden pesar uns 200 quilos i tenen el cos àgil i fort. Els lleons i les lleones viuen en manades, tots junts, i poden arribar a ser més de 30 lleons. Els mascles tenen una cabellera que es diu crinera. Els cobreix el cap, el coll, les espatlles i el pit. Les femelles són més petites i més lleugeres que els mascles i no tenen crinera. Mireu aquest lleó. Podem saber si és jove o adult pel color de la seva crinera. Els més joves la tenen d'un marró més claret i els més vells la tenen més fosca. Observeu la cua, el llom, la melena. La melena, que es diu crinera. I les potes tenen unes grans urpes per caçar. Uau, quins ullals que tenen! Poden arribar a mesurar 9 centímetres i els bigotis els tenen molt llargs. Mireu els seus ulls, són allargats, poden veure molt bé a la nit i veuen els colors. Uau, quina llengüota! Tot i que són salvatges, són tranquils i es passen moltes hores descansant i passejant per la sabana. Sabíeu que són mamífers? Vol dir que neixen del ventre de la mare i mamen, prenen llet quan són petits. Mireu aquests cadells com juguen. Les serps, les àguiles i els guepards són depredadors que els poden atacar. Han d'estar molt atents. Tenen esquelet format per ossos, el crani, la columna vertebral, les costelles. Són animals vertebrats. Per què? Perquè tenen columna vertebral. Són carnívors, mengen carn i són grans caçadors. Les lleones són les que van a caçar nyus, zebres, guepards, cérvols. I al no tenir melena es poden amagar fàcilment i així no les descobreixen. Els lleons i les lleones són animals majestuosos i encara que no estiguin en perill d'extinció, cada vegada hi ha menys. Per tant, hem de cuidar la natura per cuidar a tots els animals del nostre planeta.